Bueno, família, ja estic aquí a l'estudi. Veig que la història anterior ha quedat talladeta. No sóc molt fanàtic de les xarxes socials, així que em perdonareu si hi ha cagades d'aquestes. El que està dient és que si voleu que us expliqui el procés de creació d'alguna de les cançons d'Estiu 22 o com ho faig normalment, pues estaria encantat de fer-vos un vídeo, o inclús si em voleu fer alguna proposta per alguna temàtica o d'algun tema que volguéssiu que parlés en una de les pròximes produccions. Vale? Ara us ensenyaré aquí, per exemple, una miqueta un fragment de com faig jo la producció, i en aquest cas és del tema del xiringo. Vale? Aviam, anem a girar càmera. Veus, aquí jo treballo amb el Fruity Loops, que és un dels editors, un seqüenciador, i aquí tenim el projecte. Veus? He de dir que ho faig tot molt a l'antiga, és a dir, so per so, anar composant els bombos, els claps, fent tots els ritmes i de més. Després aquí és on tenim el MIDI, el piano roll, que és on se'ns obre doncs, la seqüència de la melodia dels acords que fa, en aquest cas, el tema del xiringo, que serien aquests. I després sempre faig també la gravació de veus en un projecte a part, perquè si no se'm satura l'ordinador. Aquí són totes les tomes que vaig fer de veus amb el Henry, i aquí em vaig anar col·locant les que vaig seleccionar. Aquí estan en cru, és a dir, ara us posaré un fragment i el que escoltareu és la instrumental, que la tenia posada a guia perquè ell pogués anar cantant, i aquí les veus, el que ell canta, però en cru, sense retocar. Contigo me pierdo, pero quiero hacerlo. Nos fuimos de cero, juguemos con fuego. Pues així és com les faig a l'ordinador. Inicialment, abans de posar-me a l'ordinador, sempre agafo i començo a rumiar amb una lletra. Quina temàtica vull parlar, no? Vaig escrivint frases, ho faig normalment a el que és el bloc de notes mateix del mòbil. I vaig apuntant frases sueltes, conceptes, algunes que rimen ja, d'altres que m'agraden però necessito buscar un sinònim o una altra manera de dir aquella expressió però expressat amb altres paraules. I quan ja tinc això, el primer que faig és buscar uns acords que m'agradin, pensar en un tempo, uns acords, i a partir d'allà començo a fer tot el procés que us he ensenyat abans.